Hola, això és Finances en Valencià. O cregues o no, el major poder que n'hi ha en el món està concentrat en tres organismes principals. Un és el Banc Central Europeu, l'altre és el Banc Central de Xina i l'altre és la Reserva Federal dels Estats Units. La majoria de governs europeus es mantenen no perquè els ciutadans voten cada 4 anys, sinó perquè el Banc Central Europeu compra el deute d'eixos països. D'acord? Això és així. Ni Sánchez, ni Meloni, ni qui te se puga imaginar haver estat tants anys en el govern si no hagueren pogut finançar-se gràcies al Banc Central Europeu, perquè aquests països funcionen a base de deute. I, com ja te vaig explicar en el vídeo de Xina, el govern central xinès controla el govern central de Xina. D'acord? Com? Doncs injectant diners en el sistema, devaluant el yen i sent més competitiu de cara a les exportacions. I això és precisament el que vol Trump, al igual que Xina, controlar el Banc Central dels Estats Units, en aquest cas la Reserva Federal. Què vol Trump? Que la Reserva Federal baixi els tipus d'interès i així millorar el seu finançament i la seva capacitat d'exportació a l'exterior. I això és el que vinc a explicar-te d'avui, com Trump, ara ja sí, en 2 o 3 dies, es farà en el poder complet en els Estats Units. A veure si t'ho faig comprendre. Anem allà! Bé, el proper 16 de març acaba el mandat del governador actual o el president actual de la Reserva Federal dels Estats Units, és a dir, del Banc Central dels Estats Units, que eixe és Powell. Podeu veure i buscar per ahí com n'hi ha hasta declaracions de Trump insultant a Powell. Per què? Perquè Powell no és partidari de baixar els tipus d'interès. I precisament la persona afín a Trump que el va substituir este proper 16 de maig, Kevin Warsh, sí que és partidari de baixar els tipus d'interès, com vol Trump. Per què Trump vol que se baixen els tipus d'interès? Doncs perquè necessita finançar-se. I a més, també de cara a les exportacions, és millor devaluar el dòlar que un dòlar fort. D'acord? Però si tu veus la inflació actual dels Estats Units, que està quasi en el 4%, està actualment en un 3,8%, no té absolutament ningú sentit baixar els tipus d'interès. Quan la inflació és elevada, per controlar la inflació, se necesita aumentar els tipus d'interès, o per lo menos no tocar-los, no baixar-los, que és el que vol Trump. Per què? Perquè necessita finançar-se, d'acord? I a més és més competitiu de cara a les exportacions. Sempre tindre un dòlar més dèbil que un dòlar més fort. Molta gent es pregunta què passa en Musk, no? En Elon Musk, que eren col·leguilles, estava ahí i després es va enfadar i Trump se'l carregà. Doncs perquè la figura de Musk consistia en controlar i reduir la despesa pública. I Trump ni vol controlar ni vol reduir la despesa pública perquè necessita finançar-se per a les seues guerres o per a lo que siga, perquè funcione l'economia dels Estats Units. Avui, això ja ho veurem en un altre vídeo, però avui la majoria de governs funcionen a base de deute. A més, està l'agravant de Xina, com vos vaig dir en el vídeo de
per què no se pot competir en Xina, no? Com Xina està arruïnant el món, el govern xinès sí que controla el Banc Central de Xina. I Trump no, a dia d'avui almenys, no controla el Banc Central dels Estats Units. I això és precisament el que va canviar a partir del 16 de maig. Com ficarà una persona afín a les seues idees i a lo que ell vulgui, doncs Trump passarà a controlar la Reserva Federal dels Estats Units, que ja no serà independent. I finalment, a nosaltres, com ens afecta això? Doncs, com a inversors, és una bona notícia per a nosaltres. Per què? Perquè conforme se baixen els tipus d'interès i s'injecten més i més quantitat al sistema, al final aquests diners, en la seva majoria, van a parar a les empreses i, per correlació, a la bolsa. Per això, igual que vos vaig dir en el vídeo de com aprofitar la conjuntura actual, en els volums que se van a continuar injectant en l'economia per part dels bancs centrals, jo no t'ho puc assegurar, però me jugaria al braç dret que en 2026 la tendència de la bolsa serà alcista. Alcista. Sempre quan s'injecten diners en el sistema, les bolses creixen. Això és així. Per tant, per a nosaltres, com a inversors, és una bona notícia. Està, diguem-nos, que el 2026 serà un bon any en bolsa. D'acord? Així que volia que entenguéreu com Trump ja s'ha fet en l'última pata de poder que li quedava, diria jo. La Reserva Federal dels Estats Units, en el mandat de Trump, ja no serà un òrgan independent, d'acord? Serà un òrgan que serà controlat per ell i, finalment, doncs, per a nosaltres, com a inversors, és una bona notícia i, com a tal, hem d'aprofitar-nos. I bé, res més, donar-te les gràcies si has estat ahí veient el vídeo. Recorda la mítica frase: controla la pasta i seràs més feliç. I bé, la setmana passada me van fer una entrevista en un altre canal de YouTube de Javier López, que va sobre apostes deportives, i jo crec que és interessant, vos la deixaré en la descripció per si voleu pegar-li una miraeta. Adeu! Si per alguna casualitat volgueres veure l'últim vídeo que vaig publicar, en un ratet, per ací, t'apareixerà. I si per contra doncs, ja has fet el clip, t'has pres consciència de la importància de les finances personals i les inversions, l'estalvi i tot això, doncs així, potser sí, ja, també apareixerà un vídeo que és molt interessant. I ja saps, pren consciència de la pasta i a partir d'ahí actua. T'assegure que te pot canviar la vida. I una bona manera de que te puga canviar la vida o que te puga ajudar és este canal de finances en valencià.